Bon dilluns, comencem la jornada amb aquesta fotografia de la Montse Aubert on ens mostra aquesta espectacular imatge que es pot veure Olot des del fons i aquest cel tan espaterrant que hi ha hagut aquest diumenge a tota la comarca. De moment, esperem avui un dilluns molt semblant, amb molt de sol, només alguns núvols que creixeran a partir del migdia i de la tarda, però seran núvols alts i prims que enteranyinaran el cel, poca cosa més, i és que la calma avui serà un altre cop la protagonista, amb unes temperatures càlides, i és que arribarem a valors entre 27 i 28 graus. Xafogó també, i és que la humitat serà una mica elevada. Per demà esperem una jornada molt semblant, encara que la nuvolositat agafarà una mica més de força. Ja seran núvols més compactes, núvols baixos, que creixeran sobretot a partir del migdia, però tampoc esperem precipitacions, unes temperatures màximes demà que tornaran a pujar i arribarem a valors de 30 graus. I a les regions veïnes, el cel blau es deixarà entreveure a totes les comarques. Sobretot a la costa poden aparèixer alguns núvols baixos aquesta tarda. Quan més a prop de la costa central, fins i tot, la nuvolositat pot ser més espessa, però no s'esperen tampoc pluges. Les temperatures màximes a aquestes zones també seran elevades, rondant els 27-29 graus. I pels pròxims dies seguirem amb aquesta dinàmica. L'anticicló està apretant fort a la nostra comarca i això fa doncs, que el sol sigui el predominant al llarg dels pròxims dies, esperant ja un divendres i dissabte que pot ser una mica més mogut. Això sí, encara queda molt i queda a veure com avança la situació. De moment acabem amb aquesta fotografia d'en Joan Arespa, on podem veure aquí la Fageda, amb aquest cel espaterrant que ha acompanyat aquest cap de setmana i que de moment tot indica que seguirà així els pròxims dies.